Bona tarda a tothom. Estem amb un altre joc per als més petits i petites. Aquí tinc la vella Adela. És un joc de la casa Ava i és a partir de 2 anys. És un joc cooperatiu, el qual entre tots hem d'aconseguir omplir el pot de mel. Val? Tenim aquí unes flors que la vella haurà d'agafar per fer la mel i col·locar-la al pot. Exacte. Per jugar, el funcionament és, tenim el rusc aquí, i tenim un dau, el tirarem i ens surt el color blau. Identifiquem el color blau, agafem la vella Adela i busquem una flor que sigui de color blau, en aquest cas aquesta. Què farem? Col·locarem la flor al rusc i ens surt una gota de mel, que la col·locarem al pot. I seguirem, no? I seguirem. Tornem a la blau, en aquest cas vermell, la vella. Sempre tirar la flor que es vegi cara amunt. Exacte. I vinga, perquè ja tinc surti una altra gota de mel. I ja en tenim dos. Anirem repetint. En el dau, una cara del dau, tenim una flor negra que s'ha pensit. Quan ens toca, el que farem és descartar qualsevol flor que tinguem aquí sobre. I aquesta flor deixa de produir mel i la descartem. Si ens surt, cada cop tindrem menys possibilitats d'omplir el pot. El taronja, doncs taronja. I el posem a dins i ens surt una nova gota. Grans productors de mel, som-hi. Ah, mira, taronja. Arribarà un punt que ara, per exemple, si et sortís taronja, nanai. Exacte, haurem d'anar tirant. Vinga. Vinga. Oh! Per tant, una flor deixa de produir, s'ha pensit, i en aquest cas trio, per exemple, la flor groga. La traiem. Ah, clar, aquesta no l'havíem d'haver tret, de fet. Ah, no, perquè no hem tirat. Ho hem explicat. La groga. Ja només ens en quedarà una. Va, que ja ho tenim, això. I per últim, a veure si tenim sort. Bé, flor blanca, la vella Adela busca la flor blanca i es converteix en una gota de mel i ja tenim un pot ple. Apa, a berenar pa amb mel. Adéu. Adéu.